Podeu seure ahí la fonteta, així una miqueta. La gent pot veure l'actuació. Què van a fer? De què? Dos pilars de 4. Pilars de 4, sí. Un fort aplaudiment. Molt bé. I en nom de la Comissió de Festes Populars donem la benvinguda a tots els grups i colles participants en aquest acte espectacle que agrupa diverses convocatòries. La segona trobada de Torres Humanes de la ciutat de València. La segona trobada de danses al carrer. I la presentació pública dels nous gegants de Sant Marcelí. Saludem tot el públic aplegat a la plaça. No puguem nosaltres, ni tampoc hi podrà avui. L'any passat allò de Raimon, recordeu, avui li diguem des d'ací ben fort. Raimon, tranquil, escolta, nosaltres portarem la pluja a escola i li direm quan ha de ploure. I avui no toca. Així que endavant de la festa. Mireu, entre els valencians i les valencianes és tanta la pèrdua de memòria històrica i tan gran el desconeixement de les nostres festes i tradicions que caldria fer una detallada explicació de la festa i del fet moixaranguer, de les nostres dansades i de les festes de gegants i cavallers, per l'ordre invers a la cercavila. Per tant, donem pas ja a la segona trobada de Torres Humanes, la segona del barri. Segona a les nostres festes populars, al barri. Segona també a la ciutat de València. Com dèiem l'any passat, i ho repetim ara, estem fent història. I com que la història és i serà llarga, segurament no serà aquesta l'última trobada. I per què aquest nom de Torres Humanes? Trobada de Torres Humanes mot com a denominador comú de totes les varietats i hem triat el de Torres Humanes. Així ens sentim acollits tant els moixaranguers com els castellers, els falcons,